Em dic Sarai, tinc 28 anys, el meu blog és Dansbove i bueno, soc community manager. Treballo per una empresa de comunicació. El meu blog és on m'agrada expressar-me, on publico sempre doncs, looks que porto, les tendències que m'agraden, les botigues que trobo. També faig il·lustracions de, bueno, o dels looks o d'algun event i bueno, crec que res més. Doncs primer tot va venir perquè tenia el Fotolog. Vaig conèixer molta gent que li agradava la moda i va ser com una manera de comunicar-me amb gent que li agradava el mateix que a mi. Llavors, el del Fotolog es va quedar molt petit i al final doncs, vaig obrir el blog però per conèixer gent i per posar més contingut i molt més. A veure, no és una feina, no em paguen per tenir el blog, però sí que és una obligació, me la prenc com una obligació. O sigui, és una obligació que m'agrada molt, llavors és com que, no sé, ho he de fer cada dia. Ho faig els caps de setmana, perquè entre setmana amb el treball, classes i tal, no em dona temps, però crec que moltes hores. Sí, és bastant. És bastant. Moltes vegades em veig posant un post a les 2 de la matinada, a la 1, i suposa molt esforç. Darrere hi ha molt esforç. Visites, doncs, ara mateix entre unes 1.500 i 1.800 al dia. He fet algunes cosetes, alguna desfilada, alguna editorial per alguna revista, alguna entrevista que m'han fet per a Harper's, i bueno, són cosetes que les agraeixes perquè, no sé, és com anar escalant un poc a poc, no? Sí, jo crec que ens fan més cas perquè molta gent ens escolta i ens llegeix. Rebo molts emails de marques que volen fer col·laboracions amb mi, però bueno, sempre dic que sí, si és una marca que m'agrada i el que m'estan oferint m'agrada de veritat. Però sí que he fet entrades amb ulleres o algunes prendes de roba. Doncs sí, sí. En algunes cobro, en algunes em donen prendes de roba, però sempre i quan la col·laboració m'agradi i la gent, i, o sigui, el projecte que em proposen m'agradi. Jo crec que qualsevol persona que tingui criteri i que treballi molt bé, sigui periodista, sigui blogger, sigui dissenyador, es mereix estar al front row. Jo crec que una mica sí, de vegades es veuen com invadits. No sé, jo penso que si fas bé el teu treball no té per què ser intrusisme, sinó simplement doncs, té treball la persona que treballa millor i que té més creativitat. Bueno, no vaig obrir el blog amb cap pretensió, o sigui, ho faig perquè m'agrada i bueno, una casualitat que he tingut moltes oportunitats i, bueno, i dono gràcies, no?, perquè la gent ho accepti així.